Bé, aquí tenim la representació velocitat-temps de l'exercici 4. Aquesta recta d'aquí és la representació velocitat-temps del mòbil A. Aquesta recta d'aquí és la representació velocitat-temps del mòbil B. Vale? Recordeu que en una representació velocitat-temps, el pendent de les rectes marca, és l'acceleració. Vale? Fixeu-vos, el pendent d'aquesta recta és un pendent positiu, per tant l'acceleració serà positiva. El pendent d'aquesta recta és negatiu, per tant pel mòbil B l'acceleració serà negativa. Pel mòbil A, acceleració positiva. Pel mòbil B, acceleració negativa. Fixeu-vos que us he posat aquí també les condicions inicials d'espai, tant de, o de posició, com vulgueu, tant pel mòbil A com pel mòbil B. Molt bé. Quina dificultat entranya llegir aquestes rectes? Doncs saber triar els punts. Anem a començar pel mòbil A. Mireu, pel mòbil A està clar que el punt inicial hem de triar aquest d'aquí. És a dir, fixeu-vos que si hem de trobar la velocitat inicial del mòbil A, fixeu-vos 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30. La velocitat inicial són 5 metres partit per segon i el temps inicial pel mòbil A és 0. Vale? Correcte? Molt bé. Ara bé, fixeu-vos que jo el que no puc fer és triar aquest punt d'aquí per fer la velocitat final i el temps final. Per què? Perquè fixeu-vos, el temps final seria 6 i sí que queda completament marcat en el punt. Però aquí fixeu-vos que aquí la velocitat no arriba a 30. Per tant, el que hem de fer és triar un punt que quedi marcat perfectament a la recta, la velocitat i el temps. I aquest punt seria aquest d'aquí. Aquí, si us fixeu, pel mòbil A, els 5 segons clavat als 5 segons, vale, la velocitat seria de 25 metres partit per segon. Per tant, pel mòbil A, per trobar l'acceleració, el que faria és variació de velocitat en funció del temps. Quins punts què triaria jo per fer l'acceleració? Doncs diria que la velocitat final del mòbil A són 25 metres partit per segon, vale? I el temps final 5 segons. La velocitat inicial pel mòbil A són 5 metres partit per segon i el temps inicial 0 segons. Vale, anem pel mòbil B. Si us fixeu, pel mòbil B, vale, també tinc un punt de velocitat i temps inicial. Vale? Pel mòbil B, el temps, la velocitat inicial són 0 metres partit per segon i el temps inicial 0 segons. Vale? I fixeu-vos que aquí tinc la peculiaritat de que en tots els punts de temps, 1, 2, 3, 4, 5, agafo i em surt que la velocitat, bueno, em dona punts exactes. Vale? Per tant, podria triar qualsevol. Jo amb l'exercici he volgut triar aquest d'aquí. He volgut triar aquest d'aquí. Vale? Per tant, per trobar l'acceleració del mòbil B, triaré com a velocitat final menys 20 metres partits per segon, com a temps final 4 segons, com a velocitat inicial 0 metres partit per segon, com a temps inicial 0 segons. D'aquesta manera ja tinc els punts, vale? Els punts que utilitzaré per trobar l'acceleració tant del mòbil A com del mòbil B. Una vegada hem aclarit com hem de llegir aquesta representació velocitat-temps, fixeu-vos les dades que hem extret del mòbil A i del mòbil B. Del mòbil A extraiem dades que la posició inicial és 0 metres, vale? El temps inicial de moviment del mòbil A és 0 segons. La velocitat inicial és 5 metres partit per segon. I, tal com hem llegit a la gràfica,
L'acceleració serà la variació de la velocitat en funció del temps, l'acceleració serà la pendent d'aquesta representació velocitat-temps. Vale? La pendent de la recta d'aquesta representació velocitat-temps. Això serà, tal com hem dit, 25 menys 5, 5 menys 0. I, òbviament, pel mòbil A ens surt un pendent positiu, vale? 4 metres partit per segon al quadrat. Aquesta és l'acceleració. Molt bé. Anem pel mòbil B. Bueno, i tal com hem dit, moviment rectilini uniforme i accelerat. Per què? Perquè l'acceleració és positiva i el mòbil A es mou en tot un rang de velocitats positives. Velocitat positiva, acceleració positiva, moviment rectilini uniformement accelerat. Anem al mòbil B. Si llegim la representació velocitat-temps pel mòbil B, l'espai inicial de B és 3.000 metres, perdó. El temps inicial 0 segons, la velocitat inicial de B 0 metres partit per segon i ja segur que com és un pendent que és així, tindrem una velocitat, una acceleració negativa perquè el pendent d'aquesta recta és negatiu. Llavors, tal com hem dit també a la presentació anterior, serà 20 menys 0, 4 menys 0, menys 20, menys 0, 4 menys 0. I això donarà una acceleració de menys 5 metres partit per segon al quadrat. Vale? Una vegada ja tinc totes les dades inicials, sabent llegir la gràfica, ja puc escriure les equacions de moviment pel mòbil A i les equacions de moviment pel mòbil B. Vale? Pel mòbil A, comencem per la relació espai-temps. Espai és igual, espai inicial més velocitat inicial, variació de temps més un mig de l'acceleració, variació de temps al quadrat. Vale? Vinga, l'espai de serà igual, espai inicial de 0, no poso res, velocitat inicial de A, 5. Com el temps inicial és 0, temps menys temps 0, això serà 5T. Més un mig de quan val l'acceleració 4, t quadrat. Per tant, això serà 5t més 2t quadrat. I aquesta és l'equació espai-temps pel mòbil A. D'acord? Si fem l'equació velocitat-temps, velocitat és igual a velocitat inicial més acceleració, variació de temps, la velocitat serà igual a velocitat inicial, 5, més acceleració, 4. Vale? Aquí tenim l'equació velocitat-temps del mòbil A. Anem a fer el mateix pel mòbil B. Anem a fer el mateix pel mòbil B. Vinga. Pel mòbil B, espai és igual a espai inicial més velocitat inicial variació de temps més un mig de l'acceleració variació de temps al quadrat. Espai és igual a, quan val l'espai inicial? 3.000. Més, quan val la velocitat inicial? 0. Per tant, si aquest 0 el poso aquí, 0 per aquest increment de temps, tot això, tot aquest terme valdrà 0, no val la pena posar-ho. Un mig de quan val l'acceleració, menys 5, t quadrat. Per què una altra vegada aquest increment de temps al quadrat es transforma en temps al quadrat? Perquè el temps inicial és 0. Vale? Si continuo desenvolupant, perdó, això és espai de B, vale? I això és velocitat de A, vale? L'espai de B serà igual a 3.000 menys 2,5 t al quadrat, vale? 3.000 menys 2,5 t al quadrat, vale? Molt bé. I si faig el mateix, però la representació velocitat-temps, velocitat és igual a velocitat inicial més acceleració, variació de temps, la velocitat de B serà, velocitat inicial de B és 0, quan va l'acceleració? 5, menys 5 t. Aquesta és l'equació velocitat-temps pel mòbil B. El següent
apartat ens diu, ens pregunten en quin instant de temps i a quina posició aquests dos mòbils es creuen. Vale? El de sempre, per saber si dos mòbils es creuen, la condició és que es trobin en la mateixa posició en el mateix temps. Per tant, la condició és que l'espai d'A ha de coincidir amb l'espai de B. Aquí tenim les dues equacions de moviment rectilini uniformement accelerat, l'equació espai-temps pel mòbil A i l'equació espai-temps pel mòbil B. Aquesta és la condició de que es creuin, per tant, el que faig és una igualació. Vale? 5t més 2t al quadrat, d'acord? Tot això és l'espai d'A i l'espai de B és 3.000 menys 2,5t al quadrat. Si jo agrupo en termes semblants, l'equació que em queda és la següent. Faig aquí, vale? 4,5t al quadrat més 5t menys 3.000 és igual a 0. Vale? Has de resoldre aquesta equació de segon grau. Si jo resolc aquesta equació de segon grau, em donarà dos temps. El primer temps és 25,27 segons, mentre que l'altre temps és menys 26,38 segons. Estem a l'1 de sempre. Aquests dos temps són correctes, matemàticament aquests dos temps són correctíssims, tant aquest com aquest. Però en aquest context, quin dels dos temps té un sentit físic? Doncs aquest d'aquí. Perquè no, si nosaltres hem posat el zero de temps a partir de que comencem a estudiar el moviment, no té cap sentit utilitzar aquest temps negatiu. El temps físic que ens serveix, que compleix les condicions del context d'aquest problema, és aquest temps d'aquí. Evidentment, això expressat en notació científica, quatre xifres significatives, seria 2,527 per 10 segons. Vale? Molt bé, una vegada tinc això, ara jo vull saber on es creuen aquests mòbils, on es creuen aquests mòbils, a quina posició haig d'agafar aquest temps i substituir-ho en una d'aquestes equacions. Jo trobo que és molt més senzill substituir-ho en aquesta equació AB, a l'equació del mòbil B. L'espai de B serà 3.000 menys 2,5, vale, obro parèntesis, 25,27 al quadrat. Vale? I si jo faig això, l'espai de B em surt un resultat de 1.403,57 metres. A mi em surt aquest resultat, 1.403,57 metres. Vale? Això, si ho expressem en la unitat, a una unitat correcta, en quatre xifres significatives i notació científica, 1,404 per 10 a la 0, 1,404 per 10 a la 0 quilòmetres.